Algunes qüestions importants tècniques. Una és que disposeu de lavabos. Els lavabos estan just per on heu entrat a l'accés. Que el 2010, junt amb altres companys de Santa Coloma i Badalona, buscant espais periurbans, vam poder tenir accés aquí, no? Sense que ens coneixéssim. Començant fent una associació per dir ens en sortirem, de poder viure d'això, i llavors al cap de 4 anys ens vam fer cooperativa. Creient molt. Però humit, perquè això que tinc aquí és suar, de la humitat, no? I llavors és molt d'agrair que hagueu fet l'esforç de venir, això primer, que ens ho passarem bé, que continuem tenint suficient empenta i ganes perquè aquest projecte recuperi espais de conreu que estan abandonats i empenti i animi a més gent a seguir aquesta iniciativa. Llavors tindrem temps durant el matí segurament de poder respondre si teniu alguna pregunta o alguna qüestió. Diversos sectors, diguem-ne, del que seria la salut des d'un punt de vista molt ampli. Entre ells, la Joy és de les persones que va estar en els seus orígens i que actualment, a més, és membre de la Junta Directiva. I en un primer moment, la veritat és que molt centrats en el que seria el combat de la desnutrició materno-infantil, sobretot a l'Àfrica subsahariana, no? I després també a d'altres països d'Amèrica Llatina, però molt centrat en això. I després es va anar treballant aquí amb el tema de recuperar l'excedent alimentari per donar-li una nova vida als aliments i per tant distribuir-lo a entitats socials que tenen a persones en situació de vulnerabilitat, no? I per tant generar un nou ús a uns aliments que són perfectament vàlids i saludables i que en canvi es llançarien si no hi hagués aquest sistema, diguem-ne, de recollida i distribució, no? I bé, moltes de les entitats que esteu aquí presents doncs també participeu en aquest procés de distribució d'aliments i Conreu Sereny també actualment aporta doncs, en aquest procés quan hi ha excedents doncs, que realment doncs, no es poden comercialitzar o fins i tot hotels i restaurants doncs, que tenen plats a la carta que no acaben sortint, diguem-ne, al menjador i que llavors ens els congelen, ens els donen congelats i el podem també distribuir. I aquesta és una mica la funció que fem. I pensàvem que era una bona aliança, no? El poder, doncs, d'alguna manera veure com, d'alguna manera, cap a avançar cap a un nou model alimentari global, local i global que sigui doncs, més just, és una bona aliança també doncs, articular-nos doncs, tant amb iniciatives com la vostra, com una cooperativa, intentar impulsar també que es doni a conèixer i impulsar també doncs, que les xarxes d'entitats tan riques del territori doncs, canalitzin aquesta distribució d'aliments, no? Sempre ho fem amb la visió de proximitat, per tant, el que d'alguna manera recull en entorn doncs, es distribueix en aquest entorn, no fem un desplaçament i l'Hernán que porta la furgoneta doncs, que heu vist a dalt a l'entrada segur d'allò, doncs és qui gestiona d'alguna manera i distribueix doncs, aquests excedents en aquest moment. Doncs molt bé, una oportunitat d'interactuar amb l'exposició que s'ha preparat
Farem un refrigeri, vol dir que ja tindrem allà el pica-pica i podrem menjar una miqueta i beure uns sucs i passar una mica bé en família, i a posteriori podrem fer una visita de l'hort. Aquest és el plan. Si hi ha algú que té una idea molt bona o sap fer malabar. Aquestes tres comunitats sumen aproximadament un voltant d'unes 300 persones, si no m'equivoco. Per tant, és un treball que ara no és el moment millor d'explicar tot, però sí que sapigueu que aquest hort comunitari s'iniciarà en breu i tindrem aquí un projecte molt interessant en el qual les persones que estan implicades també treballaran al camp i podran durant un any fer tot el procés de cultiu, d'aprenentatge nosaltres d'ells, perquè molts d'ells són agricultors en el seu país, d'acord? Doncs, Dolors, si vols comencem una mica l'activitat del taller participatiu. A veure, que tampoc és que sigui el xerri d'allò, però la pell la trobo massa forta. A casa, per exemple, Sí? Si no, producció fa, perquè allò És que el problema d'allà és que plantes alguna cosa i bueno, però aún así... Vale. també pot ser Quatre, sempre havia menys senzilles. La carbassa, però això és una carbassa. Melón de India. jo, bueno, aquí arrel la mare, potser per mi Jo això ho havia vist sempre fer a ma mare, que sempre li posa la sal. I la mare Yo ¿cómo se llama? Melón de la India. De sapo, i el carbassó també, el carbassó és una fruita la treuen, està segona temporada. Bueno, que són carners la contradicció o la no contradicció amb el món que ens han ensenyat. Es curioso, porque yo vivo en la ciudad, pero me encanta muchísimo lo que es el sembrío, lo que es la crianza de cosas silvestres, la naturaleza me encanta muchísimo, pero no he tenido la bendición de que mi familia sea de parte del campo, ¿sabes? Donde esto se disfruta muchísimo. Pero sí le puedo decir que en mi casa no ha sido muy grande, no es muy... Plantas de flores, plantas de aguas para aguas aromáticas, me ha encantado muchísimo. Aunque a mi madre no le gustaba porque decía que le llenaba su patio de monte, pero yo insistía. Cuando ya después ella vio su patio lleno de flores, pues bueno, ya era ella misma la que me venía trayendo las flores. Y eso pues a mí me hacía, me llenaba de gusto y me gustaba porque sembrar flores, ¿sabe? Es alegrar su casa, traer como armonía. Ya no usas ese perfume fabricado de fábrica, sino que ya tú mismo hueles la flor natural, te sientes más viva, te sientes con más ánimo. Ese ambiente que te da la naturaleza es algo hermoso, es algo maravilloso. Y lo mismo, es lo más bonito coger y tomarme un té de menta. Pero es que si yo voy a la tienda a comprar no es lo mismo como el que yo he sembrado. Es algo natural, es algo más curativo, porque Dios todo lo hizo perfecto. Y todo lo que Dios nos dio de naturaleza. Bueno, y sobre este sobre las hortalizas aquí, bueno, en mi país yo conozco algunas.
épocas de lluvia, porque tenemos la época de lluvia y la época seca. Y la de lluvia, pues todo el pueblo, cada uno tiene una hectárea o un terreno en el que nos vamos rotando cada familia para ir cambiando de cultivo en cada zona, ¿no? Para que no sea repetitivo en la misma tierra, y cada uno pues cultiva un tipo de cereal o un tipo de verdura distinta. Yo tendría, cuando llegué aquí, unos 8 o 9 años, y hasta entonces pues estuve conectado con la naturaleza desde el pueblo. Al llegar aquí cambió porque ya vivía en una ciudad y bueno, pues me distancié un poco, ¿no? de lo que era el mundo rural. Bonito, y algo que nos conecta, ¿no? con la tierra, y creo que es algo importante que a veces, estando en la ciudad, pues nos olvidamos y a veces echamos en falta. De los productos que tenemos aquí, que yo conozca directamente o que haya cultivado, la coliflor es una de ellas. Los melones son los que más me gustan de lo que está aquí, creo que por el dulce será. Y bueno, hay una que no conozco, que es el quingombo, no sé si alguien la conoce. Es la que he visto aquí, que realmente no sé si será una planta medicinal o qué. ¿Sí? Quimbongo. Pues no, es la que no conocía. Es la malva. Es la malvasía, ¿hoy? Sí, es la malvacea, suposo, sí. Y bueno, la alcachofa. Son estas las que yo directamente pues he podido cultivar. Y bueno, nada, no me extendo más, que tenemos... Aquello que nos dan, o aquello que compramos o que podemos comprar, cuidado, porque a veces no podemos comprar todo aquí. En todo caso, recoge a todo aquí lo que se cultiva. Es decir, sí que se comercializa lo más bonito, aquello que es, que por alguna razón consideramos zona del Bajo Llobregat, hay una cooperativa que lo que hace es no sé cómo se llama. Espigulador, que en castellano no sé cómo se llama. Espigulador. Tiene una palabra. Es de recollir. Bueno, es recollir allò que es recoger aquello que sobra, ¿no? Espigolar, Vale, pues esto se espigola y se consume después no en los mercados, sino en los comedores sociales, en otros sitios. Ese producto que es tan o mejor que el que decimos que es bonito, y bueno, se le da otra vida que es para que nosotros podamos comer. Bueno, son gente voluntaria que si buscáis por internet y a algunos os hace gracia por ir alguna vez y experimentar, que a lo mejor os quedáis más veces, pues invitados estáis. Con respecto a los... menges que resulta que s'havien oblidat, la verdolaga, Ai, sí, la verdolaga. que és boníssima, amb amanides, ensalades. I després, sobretot, una qüestió molt important, que és viure una mica més pausadament. Ah, sí, La vida pausada. És a dir, les estacions, el temps, vas cap a l'hivern. Però aquestes plantes necessiten créixer, necessiten desenvolupar-se, necessiten ador per créixer i per donar el fruit. I tot requereix el seu temps. És a dir, la meva dona de vegades em diu: què tenim a l'hort? Dic, doncs mira, els tomàquets ja s'estan acabant. I les cols que vas plantar la setmana passada? Dic, estem creixent. Estem creixent. És a dir, la vida té un ritme més pausat d'acord amb l'entorn natural. I això penso que és una qüestió de tenir en compte. Moltes gràcies, Carles. Bueno, doncs ara us anem a demanar que penseu unes propostes. A veure,
nostra i va dir, sempre podem fer tallers aquí. Llavors vam fer-ho des del principi, des de fer les rajoles amb nens, amb palla i argila, i fer la construcció, fer les bigues, tot. Serveix de quartet d'eines, ara. I és veritat que a poc a poc hem anat rebent algunes donacions, com aquelles... ¿Cómo? Limón, qué rico, ¿no? Este limonero es lunero, es de aquellos que dan limones todo el año. ¿Y este también lo conoces? Les bigues? Me gustan más cuando no están abiertos. Pruébalo. Son tomates chiquititos, Quedado la mano quieta. Si queréis ver el sistema de riego, a partir de la lluvia que tenemos, es maravilloso, tenemos el riego gota a gota que va por el suelo y que nosotros tenemos una balsa grande y un depósito enorme para recuperar el agua y de la pérdida que existe de la montaña. ¿Tenéis alguna? Ah, sí. Que el membrillo también es de otoño, es ahora cuando empieza a tener la maduración. Otra higuera y el bosque que en breve y con suerte iremos recuperando. Tenemos tres finas y alargadas que no podéis ver, pero cuando empecemos a trabajar aquí conseguiremos recuperar. ¿De acuerdo? Y como el terreno está en desnivel, intentaremos recuperar el agua de la lluvia también. Porque al final de este recorrido pasa una riera natural. Eso es muy curioso. Entonces cuando llueve mucho el agua viene muy fuerte por allí. Y los jabalíes también vienen muy fuertes. Entonces hemos tenido que vallar toda la zona perimetral para que no accedan, porque cuando plantábamos, según qué plantas, especialmente las lechugas, como a Camila, que le gusta mucho, a los jabalíes les encanta. Entran, empiezan a comer las lechugas y se comen solamente la parte del centro. No se comen una lechuga y se van para casa. No, se las comen todas. Bajar un poco, aunque nuestra intención es en el medio largo plazo poder trabajar sin mecanización, pero de momento trabajamos con el tractor y aquí había toda una plantación de calabazas. Tú lo sabías, y también teníamos el hinojo y teníamos la remolacha, teníamos varias plantas que son más de temporada larga. Aquí tendréis las lechugas progresiva. Verdulaga. Esto es verdulaga, sí, lo que hablábamos antes. Mira, aquí tenéis la verdulaga que tiene muchas propiedades, se puede poner en la ensalada. Es verdad que en la ciudad está mucho en los alcorques, por tanto muchos animales seguramente hacen sus necesidades, pero la verdulaga sobre todo creo yo recordar. Mira, ¿cómo te llamas? Dominique ha encontrado el último cugombra, pepino. Esta es la plantación de pepino que hemos sacado de aquí, que se tiene que poner como un poco parecido a las cañas, pero simplemente es como una... Nadie. No, es solo hinojo. Aquí lo que hay es hinojo que no ha prosperado muy bien. En teoria estava tot i alguns animals vale, perquè és que la neta hi ha gent que ve tot al matí. I ho dic perquè aquest és un dels projectes que porta des de fa molts anys una persona voluntària, amb ajuda d'altres voluntaris i amb nosaltres. I és en Joan. En Joan Davis és una persona que ha col·laborat en aquest projecte des de sempre, com a voluntari, des que es va jubilar i a més, que passa molt en casos com el meu també, que vaig començar com a voluntari, i tots els que formem part de l'equip planta les restes del que deixem del que no venem, per exemple, que es fa sobretot per aquesta zona. Si veieu, la investigació que fan és tota hasta con sensores. Aquí no es veu bé, però hi ha un sensor de temperatura. Perquè el que fa la composició de totes aquestes piles és agafar temperatura, s'han d'humidificar i han d'anar descomposant els animals, els microorganismes, van descomposant fins que tenim, en tots aquests, veieu que tants cartellets, són fases de la descomposició. No utilitzem fems animals, no. Alguna vegada, quan alguna planta, alguna cultiu necessita d'una proporció superior, el fem animal té més nitrogen, té més força per fer créixer, i alguna vegada hem comprat adob orgànic ecològic certificat per afegir en algun cultiu. El camp de carbasses, que es diu alian, és un arbre que contínuament va sent una arbre, ¿cómo se llama esto que tiene? Alian, invasor. Ah, sí.
Una picado una vez cae piedra. Y con las cervezas, a Marcos, de un orden para darle un uso a la montaña y volver a dignificar todos estos espacios, que no es solo todo el tema de la montaña, sobre todo, ¿no? De recuperarlo, hacer cortafuegos, intentar reducir y recuperar antiguas variedades que teníamos de bosques, pues es chulo. Todo este bosque de aquí atrás, dicen los yayos que es el bosque que nunca se ha quemado de la Serra Marina. Dicen, pero es verdad que hay unos ejemplares, esto lleva 100 años ahí. Y en esta montaña hay incendios cada verano, bueno, siempre hay. Así que algo de razón han de tener. Y al final también es por el hecho de que haya habido agricultura. Todo esto ahora está cultivado de esta manera. Hace 100 años estaba cultivado de otra manera, pero más todavía. Y la viña y demás, así que también está muy bien. El hecho de que no se pierda, porque si no, aquí dejas de cultivar la tierra 3 meses y sale ya el bosque otra vez. O sea que es un no parar. Y es una cosa también a tener en cuenta. Este proyecto, junto con el que acaba de comentar Marcos, de concebir el diseño, frente a la energía, frente a muchos conceptos que no solo son así, ¿verdad? exacto. Sí. La flor se come también, ¿eh? I creu que no Sí, sí, no, aquestes sí. Aquestes que home, són grans. Que ara té la mateixa fulla, Sí. però petit. Llavors, clar, Aquí posarem segurament la col. Bueno, chao. Clar, jo pensava que com la filla, sí, un nivell de cada matança, tinc 3 costats per recuperar. A ver, el sabor esto. Cuando arriba la magrana de más. Ahora tiene un sabor. Penso com una màquina que tanca de l'espermador, però efectivament jo vaig notar l'espermador. Però aquí no he trobat aquestes magranes d'allà, que eren com més petites i... Gràcies. Però clar, recepta? Per ningú, solo una mica de nada del pepino. Que deia el pepino. Ah, díptic, vols dir? Sí. Sí, per veure. Crec que no en tinc. Però de totes formes tenim la pàgina web, Correu Sereny. Sí. Gràcies. Ja està. Home, és que t'he vist directe, eh? Home, jo ja estic veu, perquè clar, jo estic sola, no em passaran, eh? Ja et dic, no, molt barat. El pal és que tenim el cotxe que em pixa rellisca. Però això que ens ho va fer la Núria. Que ens ho va fer, no sé, home. Està molt a la baixoria, que no em porto això. Va, vinga. Ui, 2 per cada una a casa. Que són 6 per mi. Toma ja. Te les poso? Sí. No, no, i ara. Bon portavia. Ja ben fet. Pobres escalivats, que té conserva, les vergínies i com